Aquest dilluns a la tarda, una forta tempesta ha afectat greument la vall central d'Andorra, deixant imatges inèdites i obligant a una ràpida actuació dels serveis d'emergència. Només a la baixada del Molí, el clavegueram s'ha desbordat provocant inundacions en baixos d'edificis, incloses les dependències de tributs i l'entrada a les instal·lacions de RTBA. Per altra banda, al Roc de Sant Pere s'han recollit 36 litres per metre quadrat. L'aigua ha cobert bona part de la calçada, deixant un vehicle atrapat, que ha estat evacuat per un operari amb un tractor. Diverses motocicletes estacionades també han resultat afectades. Els bombers han rebut una trentena de trucades i han efectuat una desena d'intervencions en només 40 minuts. 8 han estat per esgotament d'aigua en soterranis i baixos i 2 per rescatar persones atrapades en ascensors. Al mateix temps, l'avinguda Salou ha estat escenari d'un accident entre dos vehicles, just en plena hora punta. Tot i no haver-hi ferits, la col·lisió ha obligat a tallar un carril de la CG1, agreujant les retencions causades per la pluja i l'acumulació de pedra a la calçada. En alguns punts, la tempesta ha descarregat amb pedra, amb grans de gairebé 2 centímetres de diàmetre. El temporal també ha provocat incidències en la recepció de ràdio FM i TDT en diverses zones, com Andorra la Vella, Escaldes-Engordany, La Massana i Ordino. Una tarda marcada per l'aigua, la pedra i les afectacions a la mobilitat, que ha posat a prova la capacitat de resposta dels serveis d'emergència. Deixa'ns un comentari si a tu també et van afectar les fortes pluges d'ahir i no t'oblidis de donar m'agrada si vols estar al dia amb més notícies del periòdic.